La regidora Carme Madurell és la representant de l'Ajuntament a la comissió que redacta el Pla Estratègic Turístic de la comarca. Aquest sector és de vital importància per Molins de Rei i el Baix Llobregat. El 15% de les empreses i el 13% dels treballadors ocupats de la comarca es dediquen a activitats turístiques. Realment, com a regidora de turisme, doncs ja estic involucrada amb el Consell Comarcal, amb la part de turisme, i gairebé és un tràmit, el que és incorporar-nos al Pla Estratègic Turístic Comarcal. Una mica si ja estem a dins del consorci i participem en les actuacions, era com un procediment més per poder accedir encara a participar-hi més. És a dir, des de fa un temps s'estan fent unes campanyes molt interessants que una mica estan donant a conèixer el Baix Llobregat, una frase que és a un salt de Barcelona, una mica, aquesta és la primera campanya forta que es fa, i aleshores és una bona idea, a part d'intentar moure els mateixos baix llobreguencs a dins de la comarca, que moltes vegades no ens coneixem el que tenim al costat, és també oferir-nos com a destí turístic de diumenge, de cap de setmana, aquí darrere. I aleshores una mica serveix per això. Una de les iniciatives que venen donades d'aquest pla estratègic és una que ja comença el mateix dia 1, que comencem el Supermés, que és aquella campanya que us vam ensenyar el dia de la informativa. O sigui que bàsicament és moure'ns, donar-nos a conèixer que Molins de Rei, a part de ser una vila de comerç, d'activitat, que evidentment el turisme bàsicament és un nom que engloba a moltíssimes actuacions que fan que vingui gent i que es creï activitat, que es creï feina, i que bàsicament aquesta és la línia que s'està seguint des del Consorci, des del Consell Comarcal, que ens va semblar interessant de poder-nos-hi adherir. Durant el ple de març també s'ha aprovat la política que servirà per perfilar la futura col·lecció de llibres de la Biblioteca Pau Vila. Els diners per adquirir llibres sortiran a parts iguals de l'Ajuntament i de la Diputació de Barcelona. Perquè ens entenguem bàsicament, és el que defineix quins llibres s'adquireixen, quins sectors s'incorporen, quins gèneres són els que s'hauran d'anar adquirint. Ja veuen que inclús en el propi document posa que és en principi el 50% en fons de la Diputació de Barcelona i el 50% en fons de l'Ajuntament, més enllà que la Generalitat també de tant en quant i en funció de les seves disponibilitats pressupostàries pugui incorporar diners, recursos econòmics per l'adquisició de fons. I també jo diria que el més destacable és el fet que tenim una política de desenvolupament de la col·lecció de la Biblioteca Pau Vila, de Molins de Rei, que saben que, entre altres coses, sí que té una certa especialització en tot el fons que té a veure amb el cinema. Per tant, tenim una llarga tradició a la vila a nivell de cinema, tenim entitats que hi treballen molt en el cinema i això també es treballa conjuntament amb la Biblioteca Pau Vila i això és el que queda reflectit en la política de desenvolupament de la col·lecció. Per tant, el que portem a proposta és l'aprovació d'aquesta política de desenvolupament de la col·lecció que ens ha de permetre avançar en aquesta adquisició en aquest darrer any, diguéssim, esperem, de vida de l'actual Biblioteca Pau Vila i que també de seguir pel que serà, sens dubte, un gran equipament que serà la futura Biblioteca Pau Vila en el proper any a Molins de Rei. A la secció ordinària del mes de març també s'ha parlat del tema del bar de la Federació Obrera. Després de 2 concursos fracassats, aquest espai passarà a ser gestionat per Alexandra Alcázar. Recordar-los que és un concurs que va sortir per un període de 10 anys, amb la possibilitat de 3 pròrrogues de fins a 2 anys cada una d'elles i que al final la contraprestació que tindrà l'Ajuntament de Molins de Rei serà un cobrament d'un preu mensual de 380 euros, que esperem que això ens ajudi a acabar de dinamitzar la Federació Obrera, equipament que per fi ja podrem dir que haurem finalitzat i Molins de Rei haurà recuperat, complint també aquell projecte que va fer el govern anterior i que finalment la transició de governs farà possible la finalització d'aquest projecte. La persona que gestionarà el bar de la Federació Obrera abonarà cada mes a l'Ajuntament la quantitat de 380 euros.